Hola, soc la Magda de quart d'ESO i aquest és el meu projecte de tecnologia, que és el cotxe amb braç hidràulic, que aquí hi ha el motor que fa que vagi endavant i endarrere, s'encén el LED verd quan va endavant i el vermell quan va enrere. A més, hi ha el braç que pot agafar coses, tot i que aquest no va massa bé, que funciona amb les xeringues plenes d'aigua que es controlen des del mando, tot i que no estiguin ficades perquè costa una miqueta de fer-les anar. Després també hi ha un altre aquí que serveix per fer girar el cotxe cap a la dreta i a l'esquerra. I aquest és el funcionament. Cap endavant li costa una miqueta anar, però es mou encara que molt a poc, però fa gosades. Cap endarrere va una miqueta més ràpid, però les piles no donen per més. Després hi ha les xeringues, que són per girar i, tot i que anar cap a l'altra direcció costa més, es mou una miqueta, però no és tan eficaç. I finalment, per carregar el braç i obrir-lo com que ja no va. I això és el que he aconseguit fer durant aquests últims 6 mesos de projecte de tecnologia.